El Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones arriba marcat per la pandèmia i el confinament. Augmenta el nombre de dones ateses a Reus. En parlem amb la regidora de Benestar Social, Montserrat Vilella. Els pressupostos de la Diputació de Tarragona se centren en millorar la connectivitat al territori, d'una banda amb la fibra òptica i també arranjant la xarxa de carreteres, uns comptes que s'eleven als 160 milions d'euros. El jutjat mercantil de Tarragona té sobre la taula el pla de liquidació del club de futbol Reus Deportiu, un document elaborat per l'administrador concursal i que detalla els béns del club. El total ascendeix a 6,8 milions d'euros. I l'Escola Prat de la Riba de Reus i l'Ajuntament impulsen el passaport cultural, un document a través del qual els infants podran accedir més fàcilment a totes les activitats que es fan a la ciutat. Bona tarda i benvinguts al Notícies. Avui és 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Una data que arriba marcada també per la pandèmia. De fet, si ahir els explicàvem que des de principis d'any, a 31 d'octubre, havia augmentat en un 30% el nombre de dones ateses als serveis d'atenció de les dones a Reus, aquesta xifra s'hi suma una davallada del nombre de denúncies per violència contra les dones als Mossos d'Esquadra. Tot el territori avui s'ha bolcat per rebutjar aquesta violència envers el col·lectiu de les dones. En un manifest es demana que s'erradiquin totes les formes de violència masclista. L'acte institucional de l'Ajuntament de Reus s'ha celebrat als rentadors del Casal de les Dones. I amb motiu d'aquesta data tenim amb nosaltres a la regidora de Benestar Social, Montserrat Vilella. Gràcies per acompanyar-nos. Hola, moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Bona tarda, ara ho comentàvem, parlem d'aquest augment del 30% de dones ateses, també un 60% més de peticions, de consultes. A què es deu tot plegat? Bé, nosaltres el que entenem és que en aquesta època de pandèmia hem hagut d'estar molt amatents perquè a la primera onada vam quedar tots tancats a casa i per tant era un espai on els possibles agressors, les persones doncs, que exerceixen aquesta violència envers les dones o les criatures, les filles, doncs podien tenir un camp per poder exercir aquesta violència de forma que els hi fos difícil a les dones poder-se defensar. I per tant, nosaltres vam ser molt proactives, molt proactius des dels serveis per connectar amb aquestes dones. Per tant, per això ha augmentat tant el nombre d'atencions. Però també és veritat que ha augmentat el nombre de dones que ens ha demanat ajuda. Molt probablement perquè ha augmentat la violència, però també perquè ha augmentat l'accessibilitat. I a més, doncs, molt probablement també ha augmentat la qualitat, la quantitat de violència dintre d'aquelles cases. Llavors allò s'ha fet insostenible i les dones han pogut, quan hem obert i ens hem doncs, pogut connectar, han contactat amb nosaltres. Això des dels Mossos d'Esquadra també apunten a una davallada al nombre de denúncies d'aquesta violència. Això és preocupant? Això és preocupant i per això nosaltres fem més atencions per poder arribar i a més doncs, fem la campanya com la que fem avui, que és Atreveix-te a parlar, perquè nosaltres estem allà per poder-les atendre, per poder-les acompanyar, però és evident que les dones que són víctimes doncs, han de fer aquest pas. Els lemes que hi ha sobre la taula és ni agressor ni còmplice, aturem les violències masclistes. Per què posem la incidència també en aquest concepte del còmplice? És importantíssim, perquè la violència envers les dones no la erradicarem només les dones, perquè qui l'exerceix són els homes, no tots, per sort. I per tant, aquí el que es fa èmfasi en aquesta campanya, jo crec que de forma molt encertada, no és només aquestes dones que apel·lem que puguin venir i que nosaltres les atendrem i les escoltarem, sinó també a la part agressora. A la part agressora de dir-li prou, no s'admeten més violències, els que són agressors, però a tot aquell conjunt d'homes, a tot aquell conjunt d'homes que no exerceixen violència, però sí que si callen en són còmplices. I per tant el que volem és que siguin els nostres còmplices per erradicar la violència. Si tenen coneixement d'una situació de violència que l'exerceix un altre home, que ho facin saber, que actuïn, que no callin, perquè si no és impossible que puguem acabar amb aquesta xacra. En aquesta línia de combatre aquesta xacra que vostè mencionava, regidora, quines accions concretes té l'Ajuntament de Reus? Hi ha noves maneres d'aturar tot plegat?
Nosaltres el que hem fet en aquesta pandèmia és adaptar-nos a la nova forma de treballar i, per tant, som molt més proactius i fem moltes atencions, a part de les presencials que fem, totes les que faci falta, i n'hem fet més també, però també fem molta atenció telefònica i telemàtica. I això fa que puguem arribar molt més a dones que potser d'altra manera no es desplaçarien cap al nostre servei. I en aquest col·lectiu és importantíssim la proactivitat d'anar a buscar aquestes dones per un mínim contacte que hagin tingut amb nosaltres. Això és importantíssim. Tenim l'oficina d'atenció a la víctima, que està al costat o a la comissaria de Guàrdia Urbana. Evidentment també poden anar a Mossos si fa falta, però si no, al Casal de les Dones o qualsevol dels serveis d'atenció dels serveis socials de l'Ajuntament de Reus poden dir-ho, poden manifestar-ho i des d'allà els atendrem. Aquesta atenció, aquest dia a dia, s'ha detectat un perfil més preocupant que un altre? La dona jove torna a ser un dels focus d'atenció o tot el contrari? És variat. No podem dir que hi hagi un perfil on s'hagi augmentat. El que sí que és importantíssim és la prevenció. I, per tant, vol dir que en les edats més joves, en les noies joves, amb nenes i sobretot amb noies joves, és importantíssim aquesta actitud de voler parar les situacions de violència. És molt probable que les noies joves puguin viure situacions de microviolència. Però si no les paren, això pot esdevenir una relació malaltissa i pot acabar esdevenint una relació que de més grans es produeixi aquesta violència. Per tant, és importantíssim poder-la parar. Montserrat Vilella, regidora de Benestar Social, ens quedem amb aquesta atenció, aquestes microviolències també. Gràcies per acompanyar-nos i ens seguirem parlant ben aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Bona tarda. Gràcies. Ens fixem també en que la Diputació de Tarragona ha presentat aquest dimecres els pressupostos de cara al 2021, uns comptes que s'eleven fins als 160 milions d'euros i que se centren en enfortir l'economia de la demarcació per tal de mitigar la crisi social i econòmica causada per la Covid-19. 159,5 milions d'euros. Aquest és el pressupost amb què la Diputació de Tarragona encara el 2021. Uns comptes enfocats en gran mesura a pal·liar els efectes de la crisi sanitària, econòmica i social provocada per la Covid-19. En aquest sentit, la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó, també ha destacat la importància de les inversions en el món local per lluitar justament contra la pandèmia. I ho ha fet referint-se als 31 milions d'euros amb què s'ha dotat el Pla d'Acció Municipal. La inversió pública està cridada a ser realment una de les grans protagonistes per pal·liar aquesta crisi econòmica i social que estem travessant. El PAM, la nostra principal eina de cooperació amb els municipis, el dotem enguany de 31 milions d'euros, tant perquè els ajuntaments puguin fer despesa corrent com puguin fer programes d'inversió. Donem així, des del mateix 1 de gener del 2021, una possibilitat inversora als municipis perquè puguin tirar endavant els seus projectes i perquè la inversió no s'aturi ni un minut. L'amortització de 4,9 milions d'euros aquest 2020 ha permès liquidar completament el deute que tenia la Diputació de Tarragona i això al seu temps permetrà engegar dos projectes que tenen l'objectiu final de frenar el despoblament rural: el desplegament de la fibra òptica i la millora de les carreteres. Aquesta capacitat inversora, per exemple, ens permetrà engegar un dels projectes que podríem dir que és bandera també d'aquest mandat, que és el desplegament de la fibra òptica. I continuant en l'àmbit de la xarxa viària, de les carreteres, avançar-vos també un acord imminent que hi haurà entre la Diputació de Tarragona i la Generalitat de Catalunya per tal d'executar un pla de millora en vialitat local a les carreteres de la nostra demarcació, que representarà una inversió per part de la Diputació de 10,3 milions d'euros i de 13 milions d'euros per part de l'Administració de la Generalitat de Catalunya durant el període 2021-2024. Uns pressupostos que s'alineen amb el pla de xoc presentat amb l'arribada de la pandèmia, el que significa que es mantenen els ajuts destinats a entitats socials, a la cultura i al sector de l'hostaleria i que, si res canvia, s'aprovaran aquest divendres 27 de novembre.
I seguim en política municipal perquè el PSC de Reus presenta al·legacions per l'estudi de viabilitat del centre aquàtic i de fitness que se situarà a la zona sud de la ciutat al costat del pavelló olímpic municipal. El grup assegura que l'estudi evidencia les mancances del projecte i reclama una piscina municipal que reculli la demanda real de la ciutadania. La construcció del nou centre aquàtic i de fitness a Reus està generant discrepàncies entre els diferents grups municipals. En concret, el PSC ha presentat al·legacions per l'estudi de viabilitat del projecte, ja que considera que no contempla alguns dels apartats de la llei de contractes del sector públic i, a més, asseguren que no és la piscina que la ciutadania de Reus demana. Que Reus vol una piscina municipal en un emplaçament probablement on s'està plantejant, però aquest estudi de viabilitat no està recollint el que Reus, els seus ciutadans, totes les persones que aposten per l'esport i estan treballant, s'estan dedicant i estan oferint, volen compartir sobre aquest projecte. El partit també ha expressat el seu descontentament amb l'oferta econòmica que l'estudi planteja, recrimina al govern que no hi hagi contemplat totes les possibilitats econòmiques i hagi optat per la gestió privada de l'equipament. El govern vol una piscina en què el govern, la ciutadania de Reus, dels seus impostos, aporta recursos, però resulta que la gestió serà d'un privat i durant una extensió de temps molt i molt llarga. En aquest sentit, el PSC Reus demana al govern que escolti les seves propostes per definir el projecte que la ciutadania reusenca realment necessita. El gran recapte virtual d'aquest 2020 ha aconseguit sumar més de 3 milions d'euros de donacions als supermercats i més d'1.700.000 euros en donacions directes. Són xifres de tot Catalunya perquè les de Reus no es coneixeran fins la setmana vinent. Per tot plegat, el Banc dels Aliments agraeix la solidaritat de la ciutadania. No era un any fàcil pel Banc dels Aliments. La pandèmia ha incrementat notablement les necessitats dels col·lectius més vulnerables i també de les entitats socials que els donen suport i els acompanyen per superar el tràngol. A més, les restriccions de mobilitat, les limitacions d'aforament i la necessitat de reduir els contactes no permetien tirar endavant una campanya del gran recapte, la més important del país, per nodrir les estanteries del Banc dels Aliments. A contracor, la Fundació va proposar a la ciutadania donacions monetàries amb les quals mai han combregat. I això esta vegada no ho podíem fer. Als supermercats tampoc no podíem actuar com els demés anys, pues, degut a que també els supermercats tenien que seguir una normativa que ens ho ha impedit. I això ha suposat que hem tingut que adaptar-ho als diners, una cosa que nosaltres, francament, sempre n'hem volgut fugir. Desgraciadament no me'n sortim pel que el diner no me'n sortim ningú, però no és que ens agrada excessivament, és a dir, el que ens agrada més és els mitjans que necessitem tots han sigut donacions i en aquest cas també tenien que ser donacions. Des del Banc dels Aliments admeten, però, que la resposta de la gent els ha sorprès. Estan contents de com han anat les donacions per bé que encara no es coneix el detall del que s'ha recollit a Reus. El resultat ha sigut, crec jo, bastant important. Nosaltres n'estem contents. Una vegada més, la societat, en aquest cas de tota la província, però especialment ja que estem aquí a Reus, Reus, la veritat, totes les iniciatives que han fet sempre ens han recolzat molt, i esta vegada també. Segons García, ara el repte és gestionar aquests diners que no passaran pel Banc dels Aliments, sinó que es convertiran en aliments als supermercats i que aniran directament a les entitats socials. I també ens fixem en successos en plana territorial, perquè ahir dimarts Salvament Marítim va recuperar les restes de l'avioneta i d'un dels cadàvers de l'accident aeri del passat 3 de novembre. Un operatiu de gran magnitud que ha permès reflotar les restes de l'aeronau que es trobava a 113 metres de profunditat. L'avioneta de l'Aeroclub de Reus cobria el trajecte entre Eivissa i la capital del Baix Camp quan va estavellar-se. De fet, l'operatiu de rescat de l'aparell i dels cadàvers dels dos pilots ha estat de gran magnitud i ha comptat amb un robot especialitzat i també amb l'equip de submarinistes de la Guàrdia Civil. I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies amb els esports i la cultura. Fins ara.
El jutjat mercantil número 1 de Tarragona ja té sobre la taula el pla de liquidació del club de futbol Reus Deportiu. Segons ha pogut saber Canal Reus, es tracta d'un document que ha redactat l'administrador concursal i que posa valor als béns del club. En cas que hi hagi un comprador, amb els diners que s'obtinguin es pagaran als creditors del Reus. L'administrador concursal ha posat xifra al valor dels béns del club de futbol Reus Deportiu. Concretament, tot el que té a hores d'ara el club, i sempre, segons l'administrador concursal, val 6,8 milions d'euros. Aquests diners es divideixen en diverses partides. Les més abundants són les inversions a llarg termini, que són bàsicament els dipòsits a la Lliga de Futbol Professional i també els deutors del club, és a dir, la gent que encara ha de pagar per algun servei. El document constata que el Reus no té cap unitat productiva, tot i que s'han mantingut els drets de competició dels roig i negres a la quarta catalana, però la inactivitat del club pot comportar fins i tot la pèrdua d'aquest dret federatiu. A partir d'aquí, ara falta que el jutge doni el vistiplau a aquest pla de liquidació, i un cop això succeeixi, l'administrador concursal iniciarà les accions comercials pertinents per vendre els béns del club per lots. La voluntat sempre és aconseguir el màxim de diners possibles, perquè serviran per pagar els creditors del Reus. Aquests creditors cobraran segons els diners que s'obtinguin i pel llistat que l'administrador concursal també ha fet arribar al jutge, en el qual es prioritza qui són els que han de cobrar primer. Si no s'aconseguís cap comprador per als béns, aquests entrarien en subhasta i també per lots es despatxarien havent d'oferir com a mínim un 10% del seu cost. En cas que tampoc es pogués vendre d'aquesta manera, es procediria a la seva venda com a ferralla. En tots els casos, el Reus acabarà liquidat, però els creditors no cobrarien ni un ral. I també un apunt cultural, perquè l'Escola Prat de la Riba de Reus ha repartit un seguit de passaports culturals a tots els seus alumnes de primer i segon de primària. Amb aquest document, els infants podran accedir més fàcilment a les activitats culturals de la ciutat i connectar així els aprenentatges de l'escola amb el món exterior. 4 experiències culturals. Això és el que aquests alumnes de cicle inicial de l'Escola Prat de la Riba han d'omplir cada mes a través del seu passaport cultural. Una iniciativa amb la qual el Pla Educatiu d'Entorn de Reus vol ampliar els coneixements dels alumnes fora de l'escola i seguir incidint en aquesta educació a temps complet, també anomenada Educació 360. D'aquesta manera podran accedir més fàcilment a les diverses activitats culturals de la ciutat. Hi ha, per exemple, activitats en el teatre, però també hi ha una visita a una galeria d'art, o hi pot haver en un determinat moment un assaig d'una companyia de teatres. Per tant, tota aquella varietat d'activitats culturals que no són una simple visita al museu. Per tant, obrir finestres a possibilitats d'aprenentatge, que ara mateix hi són, però que a vegades no els connectem, no els enllacem, no els enxarxem. De moment s'engega aquesta prova pilot amb l'Escola Prat de la Riba, però la intenció és ampliar-ho a més cursos i a més centres educatius. Cada cop que els alumnes vagin a una activitat cultural, se'ls posarà un segell en el seu passaport cultural. I a nosaltres no sols ens interessen els alumnes, sinó ens interessa també que les famílies hi participin d'aquestes activitats culturals, que ja són activitats culturals que es feien a l'escola, però des del Pla Educatiu d'Entorn doncs, ens han ofertat unes concretes i a l'escola el que farem serà potenciar-les, incentivar les famílies a que hi participin en l'excusa aquesta del passaport cultural i després a l'escola fer el retorn d'aquestes activitats, veure com han funcionat, farem treballs a classe, etc. i així potenciem també que vagin anant i participant. Amb el passaport cultural també comptaran amb preus especials reduïts per a aquells actes que són de pagament, com per exemple el Teatre Bertrina o el Gaudí Centre. I avui, 25 de novembre, volem posar el punt i final a informatiu amb un muntatge fet pel projecte Heroïnes Anònimes de Laura Requesens, un projecte en el qual diàriament es publica la història d'una dona de la demarcació de Tarragona. Amb aquest homenatge els deixem. Ja saben que nosaltres hi tornem a partir de les 8 del vespre. Que passin una molt bona tarda. No estàs sola. No estàs sola. No estàs sola. No està sola, no està sola. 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 Thank you.
estàs sol. No estàs sola. Tu n'es pas toute seule. Repsol t'ofereix el temps. Temps menys fred i amb més núvols per culpa d'una inestabilitat que començarà amb alguns ruixats aïllats. Demà dijous hi haurà un cel ennuvolat amb algunes ullades de sol fins a mig matí, ja que de cara a la tarda vespre podria caure algun ruixat. Les temperatures es mantindran suaus i sense gaires canvis i pel que fa al vent, aquest es mantindrà feble i moderat en conjunt de component est amb cops d'entre 10 i 30 km per hora.